entrem ja directament en temps d'entrevista per a posar-nos al moment del que és l'actualitat més propera de les comarques de Lleida, perquè durant aquests dies d'entrada de la tardor hem tingut molts esdeveniments, les festes de la tardor, hem tingut la Fira de Sant Miquel, i com no han passat tants dies, és moment també de fer una mica de balanç, perquè també hi ha hagut determinades novetats que probablement el públic no sé si les haurà copsat del tot, però que, com a mínim, una de les novetats és que hi ha hagut bon temps, i això és important perquè cada any cau un xàfec un dia o un altre. Aquest any hem tingut el temps que ens ha acompanyat i és moment també de fer balanç, com dèiem, de la Fira i de moltes altres coses. I avui ho fem amb l'alcalde de Lleida, el senyor Àngel Ros, que ens acompanya en els propers minuts. Senyor Ros, benvingut. Moltes gràcies. Com dèiem, jo no sé si el tema previ a la Fira, que sempre es parla, és el tema dels tractors. Tractors sí, tractors no. Bueno, ara ja hi ha l'acord d'un any tractors, un any no, i es va complint. El que sí que vam fer és maquinària agrícola, garantir que n'hi hagués sempre, ja tenim un acord signat per 4 anys, i a més els hi ha anat especialment bé a la maquinària agrícola. Jo crec que aquesta fira globalment ha anat bé, han anat bé els expositors, jo vaig parlar amb molts d'ells, sempre hi ha excepcions per el tipus d'activitat que es desenvolupa, però tant a Eurofruit, que era també una novetat, que aquest any tenia vida pròpia el sector de la fruita, i la maquinària agrícola i la resta de serveis, doncs la veritat em van trametre que, dintre de les dificultats actuals d'aquest temps, i malgrat que el sector agroalimentari és el que més està aguantant, doncs, malgrat gràcies a això, havia funcionat força bé la fira. També de visitants vam arribar a 150.000 visitants, un 7% més que l'any passat. Jo crec que ha anat bé. I el saló, aquest saló que té vida pròpia des d'aquesta edició, quina és la valoració que es fa? Sí, també positiva. Hi ha una cosa que encara els visitants aquest any, el primer any no estem acostumats a aquest tipus de saló professional i alguns van anar-hi diumenge pensant que diumenge estava obert i no. El que és saló professional funciona només amb dies laborables, diguem-ne. I com a tal, el saló va estar obert dijous, divendres i dissabte. Encara dissabte va estar obert. Diumenge no. Cada vegada més anirem a fires professionals. Sant Miquel, com a tal, toca també el gran públic i, per tant, ha d'estar obert al cap de setmana perquè moltes persones de Lleida, sobretot, i dels pobles de la vora hi van, però les fires especialitzades, aquesta de la fruita, jo tinc la intenció de tirar endavant amb tot l'equip una del sector del porc. Jo crec que a Lleida els nostres dos productes bàsics són la fruita i el porc. Necessitem una fira d'aquest sector, de tecnologia d'aplicació al porc, i potser algun dia la maquinària agrícola també té vida pròpia. Són 3 grans sectors de la nostra economia. Quan vas a fira professional, la fira professional és dies laborables. Aquest any era el primer que es feia i moltes persones encara no ho sabien i diumenge buscaven Eurofruit, malgrat que es va anunciar i d'allò, però és igual, és lògica la confusió. L'any que ve ja se sabrà que el que és saló professional és dies laborables i la Fira Sant Miquel Global, tots els dies. Quan parlem del tema del porc, que és una de les indústries, en aquest cas importantíssimes de les comarques de Lleida, la ramadera, ens quedem de vegades en una situació a mig camí. Vull dir, no podem acabar el cercle a nivells d'estudis, per una banda, amb el tema de veterinària i aquestes discussions que hi ha, i després a nivell del tema del sacrifici dels animals, que els han de portar a d'altres indrets. Sí, però així tot, jo crec que hem de progressar. Després parlem de veterinària, hem de progressar amb el tema de tancar tota la cadena, és a dir, ser capaços també de sacrifici i transformació, que ara es fa fonamentalment a Barcelona, Girona i després molt porc d'aquí també s'exporta cap a la Manxa i cap a Múrcia, que hi ha grans escorxadors i grans indústries de transformació. Hem d'evolucionar que a Lleida també n'hi hagi, n'hi ha una molt gran, vull dir, Guissona realment és un exemple des de tots els punts de vista, i després transformació n'hi ha altres, com el grup Vallcompanys, que també és importantíssim. Però globalment, si mirem el volum de producció de porc que fem a la província de Lleida, que devem estar sobre els 10 milions de porcs, una gran majoria es transforma a altres llocs. Però hem de tendir a transformar-ne aquí també. Però encara que no en transformem,
es justifica una fira, perquè hi ha molta tecnologia, des de la genètica, perquè, clar, no estem parlant de com es feia fa molts anys, engreixem porcs que ja comprem petits a un altre lloc, no, això ha passat a la història. Ara aquí es fa tota la genètica, allò, les àvies, les mares, els garrins, l'engreix, tot, i hi ha tecnologia sanitària, d'alimentació, de genètica, és riquíssima aquesta tecnologia i això justifica una fira clarament. I veterinària. Sí, que no ens deixem veterinària vam tenir una gran notícia uns dies abans, el dia de la inauguració de curs de l'universitat. El secretari general d'Universitats de la Generalitat, en castellà, va dir que tindríem veterinària sí o sí, d'una manera o d'una altra. És a dir, ara la Universitat de Lleida té un acord firmat amb l'Autònoma de Barcelona, de manera que els nostres nanos d'aquí, quan acaben Ciències i Salut Animal, poden anar amb 2 anys a acabar veterinària a Barcelona. Però la UAB, l'Autònoma de Barcelona, no ho compleix, no ho vol complir. Fins i tot en el Parlament van votar per unanimitat una proposició que deia això, que s'havia de complir aquest conveni. No ho fan l'Autònoma de Barcelona, no ho fan, no ho compleixen. Per algun motiu? Bueno, no els interessa rebre més alumnes dels que ja tenen i rebre alumnes que venen de la Universitat de Lleida, on han fet 3 anys, i que els 2 últims anys els facin allà. Bueno, no els interessa, jo crec que és miopia, però és igual, les seves raons tindran. El cas és que, si no ho compleixen, els nostres nanos no poden haver fet aquí 3 anys i després els que volen continuar veterinària no ho pugueu fer. Llavors, en castellà, el que va dir és que es donarà una mena d'ultimàtum a la UAB. Si no compleix, llavors es tirarà endavant la Facultat de Veterinària aquí a Lleida. Per tant, doncs jo crec que l'any que ve, espero i vetllarem perquè l'any que ve tinguem Facultat de Veterinària, cas de que no s'hagi complert, que no crec que es compleixi l'acord de l'Autònoma. Doncs vostè ha parlat de la fira i de lo important que és pel sector industrial i pel sector de la promoció el tema de les fires, no tan sols la de Lleida, sinó les fires a nivell de tota la demarcació. I durant aquests dies també ha parlat sobre el tema de la marca turística de Pirineus, que, diguéssim, faci una mica de contrapès a les altres grans marques turístiques que arriben des de la costa i des de Barcelona. En quin punt està això? Vull dir, és una proposta que pot tenir una base suficient com perquè al final des de la Generalitat s'aposti, ja que el tema Pirineus, tenim l'estació de Lleida, que està a 200 quilòmetres, però que es diu Pirineus. Vull dir que... No tant. Bueno, 150. 150. Però vull dir que d'alguna manera assoli aquesta proposta i també s'inverteixi en la promoció? Sí, jo crec que la Generalitat ha d'invertir més en la marca Pirineus. Catalunya té una gran marca turística, que és Barcelona. La marca Barcelona és molt més potent que la marca Catalunya, per exemple. És potentíssima. Si diguin a Tarragona, els de Barcelona World. Sí, exacte. És una de les primeres marques mundials amb turisme, Barcelona. I després, com a marques entre cometes, sol i platja, té Costa Brava, Costa Daurada. Aquestes 3 marques, sobretot la Barcelona, tenen tot un nivell de potenciació importantíssim des del govern i des d'arreu. Bueno, doncs hi ha una altra marca, que no vull dir la quarta, perquè no té per què ser la quarta, que és Pirineus. Si ens comparem amb regions franceses o italianes dels Alps, la marca Alps és potentíssima. Doncs cal apostar per la marca Pirineus, és per això que jo soc un ferm defensor que es faci la candidatura Barcelona-Pirineus, això sí, incloent tot el Pirineu, el de Lleida també, però que es faci la candidatura Barcelona-Pirineus, perquè llavors la marca Barcelona recolza la marca Pirineus i que la Generalitat inverteixi en la marca Pirineus. Crec que és una assignatura pendent del turisme a Catalunya. Reforçant la marca Pirineus, de fet, estàs reforçant també tot el turisme interior, per tant, el conjunt d'atractius turístics de les Terres de Lleida, i és algo que cal fer i que permanentment reclamem a la Generalitat i hem de trametre als operadors turístics. La veritat és que l'altre dia a l'aeroport la mateixa Generalitat va organitzar una jornada que va estar molt bé amb la directora general de Turisme i va portar
uns 170 operadors turístics de tot Catalunya, trametent turisme interior, Pirineus, etc. S'han de fer moltes activitats d'aquestes característiques i també molta publicitat televisiva, perquè al final els ciutadans veuen televisió. Doncs publicitat televisiva de la marca Pirineus, dels Pirineus, en definitiva. Alcalde, anem a parlar d'un altre tema potser més domèstic, més del dia a dia de Lleida, i és aquest tema que pràcticament cada vegada que ens veiem el toquem d'una manera o altra, que és el tema dels autobusos. Sí. Se continuen fent remodelacions, parlàvem d'aquesta modificació de les línies L4 i L11, Mariola, Pardinyes. Amb el punt amb el que estem, que aquestes modificacions suposo que es faran en funció de millorar el servei, atenent les queixes que pugui haver per part de la ciutadania i la resposta que els tècnics puguin donar amb algunes mancances. Mira, planificar autobusos és molt complicat. És a dir, quan la gent estudia enginyeria d'organització, l'exemple que sempre es posa, el treball difícil a fer és el de planificar xarxes de transport. Llavors, L4 i L11 ajuda a interessos del barri de Pardinyes i del barri de Mariola, que unint aquestes dues línies ampliem el recorregut per la zona Lluís Companys, Passeig de Ronda, etc. i satisfem una necessitat important que se'ns havia plantejat als dos llocs. No s'han acabat les modificacions, no s'han acabat. És a dir, estem ara acabant una enquesta que s'ha fet des de la companyia d'autobusos, una als usuaris directes de l'autobús, a peu dret dintre l'autobús, i altres telefònicament a usuaris en general de Lleida. I és la manera més científica de fer les coses. D'aquí es veurà on hi ha mancances o problemes i es faran les correccions que toqui. Per tant, jo crec que a lo llarg dels properes setmanes, no vull dir dies, setmanes, sí que deixarem tancat ja el tema autobusos, fent, això sí, molta campanya també de difusió per explicar, perquè moltes vegades el problema ha sigut que quan a tu et canvien el lloc d'on has d'anar a agafar l'autobús, si no t'ho expliquen bé o no n'ets conscient, llavors no t'estem donant servei. Doncs ara acabar, s'acaba aquesta setmana que ve, l'enquesta que estem fent i a partir d'aquí se'n deduiran alguns últims canvis. Un altre tema que també afecta en aquest cas a la Mariola i és un tema positiu pel que fa també a la mobilitat i és aquesta obertura d'aquest nou accés al Turó de Gardeny. Suposo que és una cosa més que demandada perquè de moment l'accés era complicat, qui vingués de fora potser es feia un embolic perquè no sabia exactament per on entrar, la gent de Lleida més o menys ja ens coneixem els topants, però aquesta nova entrada suposo que agilitzarà bastant el tema d'entrada i de sortida d'accessos, en definitiva, al Turó. Sí, perquè a Gardeny ja hi treballen 1.400 persones. Ahir veiem als mitjans de comunicació que una multinacional alemanya que vam lograr portar a Gardeny ampliarà amb 500 persones més entre la fàbrica, entre cometes, de soft que té a Gardeny i la que té a Sant Cugat, qual és molt important, vull dir que tingui 150, 200 i pico llocs de treball més del sector informàtic. I després, ara acabem de posar en marxa, el va inaugurar el conseller Pelegrí, el Fruit Centre, que són 125 llocs de treball. És a dir, a Gardeny cada dia hi pujarà més gent, més els que van a fer alguna gestió a Gardeny. Llavors, el que hem fet és que es pugui accedir a Gardeny venint des de l'autopista o venint des de la carretera de Saragossa, des de la Nacional Direcció Saragossa, o bé des del centre de Lleida pel carrer Acadèmia, confluïm a Cos Gaión i allà pugem directes cap a Gardeny. Fins ara es podia pujar per 11 de setembre, un accés nou que vam fer fa uns 3 anys, o bé per dintre la Mariola i tenies que recórrer carrers de la Mariola, amb la qual augmentaves el trànsit allí. Per tant, pels veïns de la Mariola clarament els hi millora, els hi treus trànsit de dintre, i pels que venen sobretot per l'autopista, els que més, doncs accedeixen directes al Turó de Gardeny. I es recupera, d'alguna manera, un accés que històricament hi havia. El que passa és que accés de girar cap a l'esquerra des del mateix passeig de Ronda, que ara s'ha modificat una mica, potser per no entorpir. És que els giros a l'esquerra són molt perillosos, salvo que sigui cruïlla semafòrica. Si és gir a l'esquerra amb semàforo no passa res, si no, evidentment, si és una de les primeres fonts d'accidents. Per això hem posat donar el tom a la rotonda Cos Gaión i creuament semafòric fins a pujar al Turó de Gardeny. I també allarguem la vorera de Gardeny fins a les obres del Museu de la Ciència.
Un altre dels aspectes que també durant aquests dies s'ha comentat amb el tema del centre històric, que de tant en tant tenim algun ensurt amb aquella zona, però des de l'Ajuntament també s'han habilitat una sèrie d'ajudes per la rehabilitació d'alguns edificis, no? Sí, sí. Hem obert una convocatòria de línia d'ajudes per rehabilitar edificis del centre històric. Aquí l'esquema sempre és el mateix. Nosaltres fem TEDis, n'hi dèiem abans, ITVs, amb terminologia cotxes, revisions de les cases. D'una revisió se'n pot derivar o bé una ordre d'enderroc o bé una ordre de rehabilitació. Si el propietari no ho fa, doncs ho fem subsidiàriament l'Ajuntament per raó de seguretat i llavors passem la factura al propietari. Per això encara podem avançar molts més sense fer l'estudi i l'ordre que se'n deriva. Diem, si tu voluntàriament ja d'entrada, abans que et vingui a inspeccionar, vols fer una rehabilitació d'un edifici al centre històric, doncs acull-te a unes subvencions de 3.000 o 4.000 euros, xifres d'aquest ordre. Un altre dels aspectes que també... A veure, quan anem pel carrer Major durant el dia, veiem aquesta afluència de gent. A determinades hores el carrer Major és un solar, perquè pràcticament no hi ha ningú, i és el moment probablement amb el que treballen el personal de la recollida d'escombraries, que també han modificat a partir d'ara el sistema de recollida d'aquesta zona. Fins ara es veu que se col·locaven estratègicament una sèrie de contenidors i ara s'aposta per la recollida gairebé porta a porta, no? Per què es fan aquests canvis? A què obeeixen? Molt senzill. A tenir més persones per la neteja. És a dir, el carrer Major ara es cobria de la següent forma. A una hora determinada, no sé quina hora de la tarda, ja cap al vespre, els operaris entraven i deixaven contenidors. Cada X cases deixaven contenidors. Després tenia que passar el camió, recollia i després tornaven a passar els operaris a endur-se els contenidors. Per tant, una doble feina de posar a treure contenidors, que és un consum de persones. Doncs ara, a partir d'una hora determinada, es baixen amb bosses tancades, que no passa res, de seguida passa el camió, s'endú les bosses i, per tant, no cal els operaris que posaven i treien contenidors. Tenint en compte que no s'ha despedit ni es despedeix ningú de la plantilla, aquestes persones que abans feien això, que en termes econòmics diríem no aporta cap valor, posar i treure un contenidor no aporta cap valor, doncs ara es poden dedicar a neteja. I, per tant, nosaltres sempre el que ens interessa és automatitzar al màxim la recollida per poder dedicar recursos a neteja. Això és la bona gestió en l'àmbit de la recollida d'escombraries i neteja. Ser capaç d'automatitzar al màxim la recollida amb com menys persones millor i que les persones que tens les puguis dedicar a neteja de carrer. Això és l'òptim al que hem de tendir. Per tant, si en el carrer Major podíem fer això, doncs ho hem fet. Optimitzar recursos, en definitiva. Optimitzar recursos i dedicar-ne més a neteja, que és el que ens interessa, a tots ens agrada veure la ciutat neta, i doncs en el límit, si tinguessis una màquina que et recull les escombraries sense més, doncs perfecte. Per això també vam canviar els camions, els vam fer de càrrega lateral, amb només una persona en el camió, perquè en definitiva redueixes el número de persones en la recollida i tens més persones per la neteja, que és el que t'interessa. Anem a parlar d'un altre tema. Hem de col·locar ja les sigles polítiques dintre del que és el consistori. Aquesta setmana s'ha presentat per part d'Esquerra Republicana de Catalunya el que serà el nou candidat d'una formació que fins ara tenia representació en aquestes eleccions. Carles Vega serà el cap de llista. També aquest cap de setmana hi haurà eleccions dels dos candidats que es presenten per Iniciativa per Catalunya Verds, Josep Maria Carles i Eduard Bages. Com veu, vull dir, un nou escenari futur a la paeria amb aquestes forces polítiques que d'alguna manera van quedar excloses a les anteriors eleccions, o fins i tot, no sé si la CUP. La CUP no hi ha estat mai, però evidentment s'ha presentat cada vegada i té opcions, com la CUP, com Iniciativa, com Esquerra, d'entrar a la paeria, no? Jo crec que els ciutadans són els que aquí tenen que dir. És molt sa que es facin eleccions primàries, sense cap gènere de dubtes. El meu partit, el Partit dels Socialistes,
també allà a les ciutats grans i on hi ha canvi d'alcalde o on se demana, on hi ha algun candidat alternatiu, doncs fa eleccions primàries, que això és democràcia directa, és dir-li als ciutadans, no només voteu qui ha de ser elegit, sinó que voteu els candidats, i això és molt sa, les eleccions primàries, no? Iniciativa fa eleccions primàries, em sembla perfecte, que guanyi el millor i serà qui competirà a la paeria. Esquerra Republicana ja el van triar amb una elecció interna, en aquest cas crec que ho van fer. També ja tenen candidat. La CUP ho desconec si fa sistema de primàries o elecció interna o com, però són tres partits que en definitiva no estan a la paeria i competiran legítimament per ser-hi. Sí, això també és una manera d'encoratjar els altres que hi són. El PSC també fa els seus moviments interns, però Convergència i Unió, perquè també es posin dintre d'aquest bancal de les eleccions primàries en comptes de la, diguéssim, designació. No sé si el tema de Joan Ramon Zaballos continuarà o el veu vostè com a possible candidat. Ja sé que la resposta dirà que això és una ingerència dintre dels altres partits. Exacte, això ho ha de decidir Convergència i em sembla que Convergència el model d'eleccions primàries no el tenen, crec que són eleccions dintre dels militants del partit, no ho sé. Dintre del meu partit, si jo hagués dit que no em presentava, doncs haurien convocat eleccions primàries i presentant-me jo, com vaig anunciar, doncs només hi hauria primàries si algun altre company o companya volgués disputar això, el primer lloc a la llista. Llavors, hi hauria eleccions primàries, així és com dintre el Partit dels Socialistes ho fem, que jo crec que és un aprofundiment també en la democràcia. I a Barcelona, per exemple, a Barcelona hi haurà primàries segur, perquè l'alcalde no és socialista, hi ha diversos companys que opten a encapçalar la llista i hi haurà eleccions primàries dintre els socialistes a Barcelona. No deixem el tema de Convergència i Unió perquè avui hi ha hagut ple i sempre que hi ha ple, doncs, de vegades és més mogut, de vegades no tant, però avui s'ha debatut un tema, a proposta de Convergència i Unió, que és una moció de reprovació contra el regidor del Partit Popular, Pau Pintó, per uns comentaris que va incloure dintre del seu Facebook, que després va dir que ell no era el titular del Facebook, però hi havia més gent que podia entrar allí. Han passat dies, però el tema torna a estar vigent perquè avui justament ha arribat al ple. Com veu, encara que ja ha fet declaracions en el seu moment d'aquesta situació que s'ha produït? Jo, quan se va produir aquesta situació, que al Facebook del senyor Pintó va aparèixer una qualificació d'assassins com d'ETA a les persones que van anar a Via Catalana, doncs vaig dir públicament, i així ho he fet en el ple, que demanaria explicacions no només al senyor Pintó i al senyor Vilella, perquè si el senyor Pintó diu que al seu Facebook hi té accés més persones, vol dir que ho gestionen com a partit i, per tant, la responsabilitat és del senyor Vilella. Doncs jo he demanat explicacions als dos abans de començar les mocions. He considerat que no... La meva conclusió ha sigut que no respon a la dignitat de paer, que vol dir home de pau, i que és absolutament inapropiat i reprovable dir això. I després hi havia la moció de Convergència i Unió, que òbviament ha qualificat també de reprovable aquesta actitud. No hi poden haver cessaments perquè el senyor Pintó no té cap responsabilitat de govern. Diu, se'l podria dimitir o cessar de regidor, no es pot fer perquè és la Junta Electoral la que t'elegeix en base a uns vots. Si hagués tingut una responsabilitat de govern, imaginem-nos que hagués estat al govern i hagués sigut el regidor d'Esports, doncs jo l'hauria cessat com a tal de regidor d'Esports o de l'àmbit que fos, però no tenint cap responsabilitat, òbviament, no procedeix legalment cap cessament. I el que hi ha hagut és aquesta reprovació de la seva actitud. Bé, i acabem parlant també d'un tema del ple, perquè avui el mateix, en aquest cas, el Partit Socialistes de Catalunya ha presentat una moció per a la retirada dels pressupostos de l'Estat. M'agradaria que ja, breument, ens fes una petita pinzellada del que han suposat aquests pressupostos
per Lleida, Lleida ciutat i per la demarcació de Lleida, perquè com té vostè aquesta doble vessant de també ser diputat, doncs, en fi, si mirem amb números... I quan ho mires a nivell de Catalunya, és a dir, cau la inversió de l'Estat al conjunt de comunitats autònomes un 7% i cau a Catalunya un 25%. I aquí a Lleida, doncs, els números també cauen, però concentra la inversió al Segarra-Garrigues, que és perfecte, el Segarra-Garrigues s'ha de fer, però té unes xifres molt marginals, una infraestructura absolutament imprescindible, que és l'autovia cap a la Vall d'Aran, l'autovia Lleida-França per la Vall d'Aran, en el qual només es contempla un petit tram a Rosselló. No es contempla una altra tan important com Lleida-Tarragona per Montblanc. Això és que és bàsic, aquesta autovia. Vull dir, haurien de veure que el tràfic cap al port de Tarragona, que és el nostre port natural, que és per on va bona part de l'exportació que es fa a les terres de Lleida, que es diu l'economia bona és la que internacionalitza, la competitivitat va lligada a la internacionalització, i no se'ns connecta amb el port de Tarragona, amb Tarragona, i no és un tema turístic, és un tema d'exportació de mercaderies. Doncs, escolti, no es contempla un nivell d'inversió i per això hem demanat que es tornessin a elaborar. Des d'un punt de vista molt constructiu, dir, escolti, torni a elaborar els pressupostos amb criteris seriosos econòmics d'inversió i de despesa social. Bé, la propera vegada més, perquè avui ja no... Ens quedem curts. Sí, sempre ens quedem curts. Gràcies, alcalde de Lleida, Àngel Ros, per haver-nos acompanyat amb aquest temps d'entrevista aquí al Torn de Nit, i la propera vegada continuarem parlant d'altres aspectes que suposo que també interessaran als nostres espectadors, perquè juguem amb aquesta doble vessant, el tema de la proximitat de la tasca com a alcalde i també el tema d'una política d'àmbit més general. Gràcies. Gràcies i molt bon cap de setmana. Ho deixem aquí. Tornem d'aquí a uns dies dintre d'aquest temps que dediquem a l'entrevista al Torn de Nit. Fins ara mateix.